Amics i amigues universitàries, dijous passat vam conèixer els finalistes de l'handbol masculí i femení d'aquests campionats de Catalunya Universitaris 2020 per equips. El pavelló Art Gràcia de Sabadell va ser l'escenari de 4 partits frenètics on les 6 universitats participants entre les semifinals masculina i femenina, on les jugadores es van deixar la subol parquet per tal d'accedir a la propera final que es disputarà el 3 de març. En el primer partit, en la semifinal 1 masculina, que es va jugar a les 9:30, es va revalidar l'edició de la final masculina de l'any passat, on la Universitat Autònoma es va imposar en aquella ocasió a la Universitat de Barcelona. Doncs bé, en aquesta ocasió l'actual campió ha fet valer els galons i ha tornat a imposar-se per 29-26 a la Universitat de Barcelona. Va ser un partit on els de l'Autònoma van començar molt forts amb un parcial de 5-1. La Universitat de Barcelona en aquest moment va anar sempre a remolc i al descans es va arribar a guanyar de 6 de diferència per part de la Universitat de Barcelona amb un marcador 16-10. Un cop a la represa, destaquem els papers d'Uri Díaz i el porter Varela de la Universitat Autònoma de Barcelona, que van tirar del seu equip per tal que es tornessin a classificar per segona final consecutiva. Cal destacar, però, que la Universitat de Barcelona va tirar d'orgull a 10 minuts del final, va empatar a 21. Tot i això, la Universitat Autònoma va demostrar perquè és l'actual campiona i va tirar de galons per acabar imposant-se 29-26. Sens dubte, la segona semifinal masculina, que es va disputar a les 11:30 del matí, va ser el partit de la jornada, i és que la Universitat Politècnica de Catalunya va accedir a la propera final que es disputarà el 3 de març, guanyant per un només a la Universitat Internacional de Catalunya 34-33 amb un final frenètic que tot seguit us explicarem. Cal destacar que va ser un partit amb un autèntic teva meva en quant a gols. Al descans, però, la Universitat Internacional de Catalunya guanyava per 2 gols de diferència, 20-18. Un cop a la represa, la Universitat Politècnica de Catalunya se'n va anar de 4 gols, però la Universitat Internacional va arribar a empatar a 24. Un cop aquí es va convertir el partit en un correcamins entre porteria i porteria, fins que a 2 minuts del final les dues universitats empataven a 33 en el marcador. És aquí quan ve el final decisiu, i és que la Universitat Internacional de Catalunya va fallar una vaselina clara que la UPC va saber aprofitar ràpidament amb un contraatac que va marcar. Tot i això, va haver-hi emoció fins al final amb els últims segons de partit, i és que un jugador de la Universitat Politècnica de Catalunya va tocar la pilota a dintre l'àrea, fet pel qual va provocar que es llancés un llançament directe. Tot i això, la Universitat Internacional de Catalunya no el va poder transformar i d'aquesta manera la UPC va accedir a la final que es disputarà el proper 3 de març. Pel que fa a la primera semifinal femenina, que es va disputar a la 1:30 del migdia, la Universitat de Barcelona no va tenir rival a la pista i l'actual campiona es va tornar a classificar a la final en guanyar per 18 punts d'avantatge a la Universitat Rovira i Virgili, 48-30. Cal destacar, però, tot i la gran diferència de gols, la àmplia capacitat anotadora dels dos equips, i és que la Universitat Rovira i Virgili va anotar 30 punts, tot i que finalment va perdre. D'aquesta manera, la Universitat de Barcelona s'aplana el camí per tornar a revalidar el títol per tercer any consecutiu. I pel que fa a la segona semifinal femenina, que es va disputar a les 3:30 del matí en el pavelló Art Gràcia de Sabadell, és el partit de la remuntada, i és que la Universitat Autònoma de Barcelona, recordem que els nois havien certificat el passe a la final al matí, va convertir-se en el nom propi de la jornada en guanyar 33-24 a la Universitat de Lleida i d'aquesta manera col·locar els dos equips, tant femení com masculí, a la final que es disputarà el proper dia 3 de març. La Universitat de Lleida, però, va començar més forta, amb més efectivitat, i la Universitat Autònoma de Barcelona a poc va anar revertint aquest marcador mitjançant grans transicions entre camp i camp. La Universitat Autònoma de Barcelona va aconseguir empatar a 10 i d'aquesta manera no va tornar enrere el marcador, amb unes jugadores lleidatanes que sempre van anar a remolc. Recordeu, doncs, que la final que es disputarà el proper dia 3 de març queda de la següent manera. La Universitat Autònoma de Barcelona s'enfrontarà a la Universitat Politècnica de Catalunya en nois, mentre que amb noies la Universitat de Barcelona s'enfrontarà a la Universitat Autònoma de Barcelona. I recordeu que avui seguirem coneixent més finalistes en aquesta edició dels Campionats de Catalunya Universitaris 2020, i és que es disputaran les semifinals del voleibol masculí i femení al Centre Gran Via del Club Natació Sabadell. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través del lloc web dels Campionats de Catalunya Universitaris. Us hi esperem!